Alguns li diuen la zona zero de Calasmandia. Sota aquestes runes s'hi amaguen dues cases que fa tan sols un mes estaven de peu. La imatge l'ensenya un dels fills de la família Ferrés Ruiz, que vivien al número 32 d'aquest carrer. Aquell dia, per sort, no eren a casa, ja que s'havien quedat sense llum i van decidir anar a dormir a casa els avis. A partir d'aquí començaria un periple amb assegurances i informes. El nostre seguro també estem pendents de que ens passi l'informe del Pèrit, que també va estar aquí veient tot el desastre. I bueno, doncs ara tot està avançant, tot està en tràmits i bueno, l'únic que tenim que tenir és paciència perquè ja ens han dit que això anirà per molt llarg. El moviment de terres que va provocar la caiguda de les cases també va afectar mitja dotzena més d'habitatges de l'entorn. En aquestes cases, les famílies encara no hi poden viure amb normalitat. Si ells volen entrar a la casa per recollir, doncs, recollir qualsevol cosa o per estar-hi una estona, no hi ha cap problema, no hi ha un risc imminent per la casa. Però sí que és millor que no estiguin continuadament, perquè si ve un episodi de pluges com aquest, doncs hi pot haver un risc. Segons dades del Consell Comarcal a Cànoves, les pèrdues pel temporal freguen els 3 milions d'euros i a tota la comarca arriben a superar els 13 milions. És un primer recompte provisional, mentre que el Consorci del Besòs ha comptabilitzat en 3 milions els danys al conjunt de la xarxa de sanejament de tota la conca.